És el ritual del foc. La crema de Florida Portage ha posat el punt final a les fogueres de 2009. La nit de la crema ha reduït a cendra els 184 monuments de la ciutat. Un final de festa sense incidents i amb l'atenta supervisió de 700 agents de protecció civil, policia i bombers. Des del castell de Santa Bàrbara al cim del Benacantil, una palmera de color perla il·lumina durant 15 segons la ciutat d'Alacant, marcadora de la nit del foc i amb una paternitat dels pirotècnics Fernández Redoban. Després de la disparada cita a l'Ajuntament. Es crema la foguera infantil. La vella Cristina Maria aguanta el calor sufocant, però l'ànim decau com els 50 ninois del monument. Primer pas complit. La vella del foc d'enguany, Míriam Toré, s'afanya a replegar el quadre que l'artista de la foguera oficial li ha dedicat i que l'alcaldessa ha indultat a última hora. Els dos cossos de fusta d'encís de lluna es desfan com volia Pedro Espadero, el seu creador. Amb una acció ràpida desapareix el treball i a continuació les flames comencen a desplegar-se a la foguera del Port d'Alacant. Damunt d'un cadafal de 40 tones sura esta terra magna imponent. El foc també aplega esta acumuladora de premis. Foc de festa, premi de la crítica de Canal 9 al barri de Sant Blai. Un dispositiu amb 700 bombers, protecció civil i policia. Supervisen atents traca, castell i foc rebel. A Florida Portage no se salva ni el cel ni l'infern. Els dos motius de la foguera guanyadora de la categoría especial. Es el fin de las hogueras, pero el comienzo de unas nuevas y estamos muy contentos. 184 monuments, consumits en unes hores, 3 milions d'euros i 91 districtes, amb el sentiment que Sant Joan ja és cendra passada per aigua.